Bona tarda a tothom. Gràcies per venir a aquesta hora. Avui el que volem fer és un petit acte. Deixeu-me dir primer de tot que hem donat un nom al hashtag d'aquest acte, que serà cercablogs, amb C, cercablogs, en cas que vulgueu enviar tuits o el que necessiteu. Aquest acte l'hem organitzat des de la institució CERCA, que és la institució dels centres de recerca de Catalunya. És un acte orientat a parlar de coses que passen a la recerca, no pròpiament fer la recerca en aquest cas, sinó coses al voltant de la recerca, però que creiem que són igualment interessants, igualment importants. L'altre dia pensava en alguns canvis que hem patit els últims anys. Jo quan vaig començar a fer la tesi al principi dels anys 90 demanàvem les separates enviant una mena de targetó en paper per correu, i t'arribava vés a saber quan. Al cap de pocs anys hi anaves a les biblioteques, trobaves articles a les revistes electròniques, i això va ser un canvi, jo crec que molt profund a la manera de fer les coses amb la informació científica. Doncs ara ens passa una cosa semblant. Si algú, abans comentava en Miquel Duran, si algú s'hagués adormit fa 10 anys i s'hagués despertat avui, tota aquesta activitat de blogs que tenim abans no hi era, i seria una cosa nova. Jo crec que avui serà interessant parlar de què suposa això, quin valor afegit genera en el nostre entorn de la recerca i per què val la pena tenir aquestes iniciatives i per què els que esteu aquí, sobretot, teniu una motivació que en algun moment m'agradarà que expresseu per fer això. Jo crec que això també ha suposat un canvi en els últims anys i crec que val la pena explicar-ho avui. Permeteu-me que presenti la gent de la taula. A l'esquerra de la taula tenim la Cinta Bellmunt, que ve de Tarragona. La Cinta Bellmunt, com a resum del que ha fet, jo diria que és una persona apassionada pel periodisme, de professió és periodista. Des de l'any 2002 que publica llibres, alguns d'ells biogràfics, sempre amb un caire periodístic. També treballa en el manteniment i disseny de webs i de blogs. I de fet ella és una professional que treballa a l'Institut de Paleontologia, Institut Català de Paleoecologia Humana i Evolució Social, que hi ha ubicat a Tarragona, que és un centre de cerca, precisament. Llavors, bé, és una persona activa en el món del periodisme, porta tot el vessant, entenc, 2.0 de l'Institut de l'IPES i avui espero que ens expliqui moltes coses interessants des del seu vessant i de la feina que fa en aquest centre de recerca. A la meva esquerra, l'Enric Canela. Una cosa que m'agrada molt d'aquesta taula és que comparteixo amistat amb molta de la gent que hi ha aquí, i sincerament m'hi sento molt bé. L'Enric Canela és catedràtic de Bioquímica i Biologia Molecular de la Universitat de Barcelona. Ha tingut diferents càrrecs en l'administració universitària i fora d'ella també, en agències de qualitat, a l'ANECA, a l'ACU, etc. I actualment és el director de l'Escola de Doctorat de la Universitat de Barcelona, nomenat molt recentment el gener d'aquest any 2012. Té nombrosos articles científics com a investigador, i una cosa que m'agradaria destacar d'ell és que va començar, penso que és l'any 2006, amb un blog, i a mi sempre m'ha sorprès la seva capacitat de posar coses en aquest blog de tota mena, i gràcies al seu background molt ampli, jo crec que és una persona amb un perfil capaç d'opinar i de parlar en propietat de moltíssims temes diferents relacionats amb la recerca, i crec que ho ha fet i de manera molt, molt intensiva. Per tant, crec que això té un gran valor, i crec que va ser dels primers també que ho va fer. Per tant, sens dubte, avui és una referència en el nostre entorn, i no sé exactament quanta gent segueix les seves aportacions, però estic segur que són alguns centenars. Molt bé. A la meva dreta, en Miquel Duran, que ve de la Universitat de Girona, de la qual n'és catedràtic de l'àmbit de química des de l'any 92. De Miquel Duran també podem explicar unes quantes coses. Ha estat vicerector en diverses ocasions i en diferents governs de la Universitat de Girona.
Anecdòticament és membre de l'Associació de Mags i Il·lusionistes de Girona, penso que també val la pena de dir-ho, potser ens en farà mostra durant la taula rodona. És coordinador de la xarxa temàtica de química teòrica que hi ha a Catalunya, que funciona des de fa uns quants anys. Veig que porta l'artilleria. Ara ja no, doncs haurem d'actualitzar aquest punt, però en tot cas hi participes activament i ho has fet. I insisteixo, és un bon amic i en algun moment fins i tot hem arribat a publicar treballs junts. I a l'extrem de la dreta de la taula tenim en Xavier Lassauca, també un bon amic. En Xavier Lassauca és físic teòric per la Universitat Autònoma de Barcelona, però ha dedicat gran part de la seva trajectòria professional a treballar en l'entorn de la Generalitat, concretament a la Direcció General de Recerca. Ho està fent en aquest moment i m'agrada molt un paràgraf que ell ens ha escrit que diu així, no? Diu: «Soc autor de diversos articles sobre com podem utilitzar les eines que la xarxa ens proporciona per compartir i gestionar millor el coneixement, especialment en els àmbits de les universitats i la recerca». Jo crec que això sintetitza, quadra molt bé el que ell pensa i crec que és moltes de les coses que ell està fent. És una persona molt seriosa amb la seva feina, molt rigorosa i també em consta que té una bona activitat blocaire i per això està aquí avui també, que és una mica la característica comuna que vertebra a tothom excepte a mi en aquesta taula que tenim aquí. Molt bé, no m'extenc més en aquesta presentació i si us sembla bé doncs passarem a unes intervencions de cada un dels ponents en les quals jo agrairia que es toquessin alguns punts com el que he comentat abans de la motivació que us porta a fer, a mantenir i en algun cas durant molt de temps aquests blocs on veniu treballant, on veniu explicant coses. També m'agradaria que ens expliquéssiu una mica, si és possible, com seleccioneu la informació que pengeu. Els blocs que gestioneu aquí vosaltres no són tots iguals ni molt menys. Crec que ens en faran mostra també quan ens l'ensenyin en pantalla, per tant tindreu una idea bastant concreta. A mi m'interessa molt també el tema de les fonts d'informació, com us n'enfieu de la informació que poseu, com verifiqueu això si s'escau. Penso que val la pena de tocar aquest punt també. Quina percepció teniu de la gent que us segueix, quina interacció, què us diuen, què us estimula, etc. I ja està, i si hi ha alguna bona pràctica que tingueu molt clara que val la pena extendre a d'altres blocs que tenen en comú els temes de recerca, doncs també serà molt interessant d'escoltar-vos. Doncs sense més dilació, passo la paraula a la Cinta Bellmunt.